Bé, bon dia a tothom. Gràcies per haver vingut en aquesta compareixença de premsa que avui fem aquí davant del Departament de Salut, de la seu del Departament de Salut, per presentar un estudi que hem elaborat des de Solidaritat Catalana per la Independència que demostra com mai la despesa sanitària a Catalunya ha estat una despesa que hagi estat d'un volum massa superior, d'un volum que necessités contemplar una retallada. Així veiem com es produeix amb les retallades anunciades pel Departament de Salut una doble retallada, una doble injustícia. A la retallada que històricament ja ha patit la despesa sanitària en salut se li suma la retallada que ara vol imposar el Departament i que no imposaran cap de les altres comunitats autònomes ni tan sols a nivell europeu. Així, hem buscat les dades del Ministeri de Sanitat referents a l'any 2009 i aquí es demostra com Catalunya, en el moment en què va pressupostar un nivell màxim de despesa sanitària, a l'any 2009, es va trobar en la 13a posició d'entre les comunitats autònomes de l'estat espanyol. Així, la primera posició en despesa sanitària l'any 2009, al moment en què es va pressupostar més en despesa en salut, el País Basc gastava 1.607 euros per càpita a la salut, 1.607 euros per habitant a la salut, mentre que Catalunya, a la 13a posició d'entre 17 comunitats autònomes, només destinava 1.282 euros en salut, situant-se la mitjana de l'estat espanyol per sobre de la xifra que destinava Catalunya en 1.358 euros per habitant any. Això significa que el País Basc destina 325 euros anuals més que Catalunya per càpita a la despesa sanitària. Així doncs, en el moment de màxima despesa sanitària, l'any 2009, Catalunya ja patia les retallades sanitàries que li imposa l'espoli fiscal que pateix el nostre país cada any de 22.000 milions d'euros en impostos que se'n van a Madrid i que no tornen. Això significa un espoli fiscal de 3.000 euros per català i any d'impostos que paguem, que se'n van a Madrid i que no tornen al nostre país. Són aquests 3.000 euros per català i any que se'n van a Madrid i que no tornen, d'impostos que es paguen, el que impedeix que a Catalunya es pugui dotar la despesa sanitària a uns nivells similars al del País Basc o a d'altres països de la Unió Europea. Així, Catalunya és la quarta comunitat autònoma en producte interior brut per càpita, és la quarta comunitat autònoma més rica de l'estat espanyol en producte interior brut per càpita, però a causa d'aquest espoli fiscal som la 13a comunitat autònoma, és a dir, davallem 9 posicions, la 13a comunitat autònoma en despesa sanitària. Aquí és on es veu clarament com el que es correspondria amb una situació de despesa sanitària normalitzada seria ser també la quarta comunitat autònoma amb despesa sanitària per càpita, perquè som la quarta comunitat autònoma amb producte interior brut per càpita. Això no és així i es davalla fins a la 13a posició en despesa sanitària. El País Basc és la primera comunitat autònoma en producte interior brut per càpita i és la primera comunitat en despesa sanitària en salut, fins a 325 euros anuals més per habitant i destinen. Si ho comparem amb què fan els països de la Unió Europea amb un producte interior brut per càpita similar al nostre, també ens adonem de la injustícia estructural que pateix Catalunya des de fa dècades. En dades estandarditzades amb la Unió Europea, és a dir, amb nivells de renda i de paritat de preu-consum, Catalunya va destinar 1.677 euros per càpita a la salut a l'any 2010, mentre que la Unió Europea 15, és a dir, mentre la mitjana despesa sanitària de la Unió Europea va ser de 2.013 euros. Per tant, ja veiem també com la mitjana europea va destinar molts més recursos. Així, el producte interior brut per càpita de Catalunya és el 117% de la mitjana europea, és a dir, estem molt per sobre en producte interior brut per càpita de la mitjana europea, mentre que la despesa sanitària és només del 79,7% de la mitjana europea. És a dir, fixem-nos com ens trobem amb més de 30 punts de diferencial entre el nivell de renda, 117
87% de la mitjana europea i la despesa sanitària al 79% de la mitjana europea. És així com ens adonem que si Catalunya fos un estat independent, disposant d'un producte interior brut del 117% per sobre de la mitjana europea i sense patir, òbviament, l'espoli fiscal, sent un estat independent no patiríem, evidentment, l'espoli fiscal, ens pertocaria destinar 2.460 euros per càpita en salut, que és el que en aquests moments està destinant Àustria, un estat de la Unió Europea que té un producte interior brut per càpita igual, pràcticament, que el català. Podríem gastar, doncs, 783 euros més per càpita en salut, com fa Àustria, és a dir, en termes absoluts, que podríem doblar el pressupost que destina el Departament de Salut a prestar assistència sanitària als ciutadans de Catalunya. Catalunya podria doblar el pressupost en salut si fóssim un estat independent, no patíssim l'espoli fiscal i ens equipararíem a la despesa sanitària de països amb un nivell de renda similar al català, com per exemple Àustria. En aquest sentit, ens trobem amb les dades d'altres països com Dinamarca, que destina 2.463 euros per habitant, Alemanya 2.291, França 2.362, Àustria, com hem dit, 2.412, Suècia 2.536 euros. Per tant, veiem com tots els països d'un nivell de renda similar al català destinen uns nivells molt superiors en salut per càpita que no pas al català. Com a conclusions, el que hem vingut aquí a denunciar és que les retallades que programa el Departament de Salut són totalment injustificables des del punt de vista del volum total de despesa sanitària en comparació amb d'altres comunitats autònomes i amb la mitjana europea. Catalunya no ha gastat massa en salut. Catalunya no ha gastat massa en salut. Tot el contrari, ha gastat molt poc en salut. És per tant que no es pot justificar la despesa sanitària amb l'argument que Catalunya gasta massa en salut, un argument que no s'aguanta en la comparació amb les altres comunitats autònomes ni en països de riquesa similar al nostre nivell europeu. Les retallades previstes només són fruit de la situació d'espoli fiscal que patim. Aquesta és la realitat. I de la incapacitat del govern de la Generalitat de posar fi a aquest espoli fiscal, d'aconseguir recuperar els impostos que se'n van a Madrid cada any i que no tornen al nostre país. I per últim, és evident que aconseguir un sistema més eficient és un objectiu lloable. Nosaltres ho reconeixem i el sistema de salut a Catalunya pot millorar, evidentment, i podem aconseguir tenir un sistema molt més eficient. Però assolir aquest sistema més eficient no ha d'implicar, no pot implicar en cap cas retallades en la despesa sanitària que estan afectant a l'assistència. S'estan tancant consultoris mèdics, s'estan tancant quiròfans, s'estan tancant llits hospitalaris, plantes senceres. No pot en cap cas suposar retallades en la despesa sanitària voler assolir un sistema més eficient, perquè ara, com hem demostrat, es destinen a Catalunya molts menys recursos del que a Catalunya li pertocaria. És per això que hem presentat una moció, Solidaritat Catalana per la Independència, que es votarà al proper ple al Parlament de Catalunya, aquest dimecres i dijous de la setmana que ve, una moció que el que apunta i el que proposa en el seu primer punt és que no es retalli la despesa sanitària respecte als pressupostos dels anys anteriors, any 2010, any 2009, perquè, com hem vist, la despesa sanitària aquests anys ja estava retallada per culpa de l'espoli fiscal i que es presenti un pla en els propers 3 mesos per tal que el Departament de Salut ens proposi com en els propers 2 anys equipararem la despesa sanitària a Catalunya amb els nivells de la Unió Europea. El que ha de fer el Departament de Salut és proposar un pla per saber, per conèixer com equipararem la despesa sanitària de Catalunya a la dels països amb una riquesa similar de la Unió Europea. Per tant, no amaguem el cap sota l'ala, no diguem allò que no és cert, no expliquem un relat que és fals, com que la despesa sanitària està massa inflada
i a partir d'aquí fem els canvis en el sistema de salut que pertoquin, però sense afectar els drets fonamentals a l'assistència sanitària i a la qualitat assistencial al que els ciutadans de Catalunya tenen, evidentment, tot el dret a disposar d'un sistema sanitari com el que disposen a d'altres països de la Unió Europea.